La Fundació Angelus Novus ha decidit engegar una primera edició de Premis Walter Benjamin, tenint en consideració que agafa tot un espai cultural que normalment els premis que existeixen és un camí que deixa lliure, és a dir, agafem tot el que és pensament europeu, el que és filosofia, pensament crític contemporani, el tema de la traducció també d'obres de l'alemany al català, al castellà, traduccions d'obres importants a nivell de pensament europeu. També tenim en compte la difusió que es fa de la figura de Walter Benjamin, però també la recerca entorn del seu treball intel·lectual, les aportacions i contribucions de tota aquesta cultura europea que va desaparèixer amb la Segona Guerra Mundial i, per exemple, també tenim en compte la creació artística que tingui a veure també amb aquest camp, que per això en diem premis d'art, de pensament i memòria, però podríem fer també art, pensament, història, memòria, és a dir, sempre que hi hagi una contribució de diferents disciplines sobre aquest, diguem-ne, pensament crític europeu. Aquest any, tenim 8 premis que hem establert en diferents categories, que no vol dir que es repeteixin exactament l'any que ve. Hem premiat una contribució molt bona de Georg Wiesing Brandes sobre el llibre d'Asparis der Adressbuch, que és un treball d'investigació sobre les adreces que Benjamin tenia a la seva agenda de l'any 33 a l'any 40, és a dir, el que es consideren els anys del seu exili polític o de la seva persecució política, i a partir d'aquí han sortit molts contactes, moltes dades biogràfiques que no s'havien tingut en compte fins ara. A nivell de difusió hem premiat el programa de ràdio de la Clàudia Calast i del Detlef Gesgertz, que només s'havia estrenat al Goethe Institut i a l'Escola d'Estiu Walter Benjamin de Portbou, perquè és un programa de ràdio que difon l'obra i la biografia de Benjamin des d'un mitjà, que és el radiofònic, que de fet Benjamin també va escriure per la ràdio entre l'any 29 i el 1932, per la ràdio de Frankfurt i per la ràdio de Berlín, amb contes dirigits als joves i als infants, a partir de la veu, de la reproductibilitat tècnica de la veu, que era un fenomen totalment nou que la tècnica permetia en aquells anys. El Premi de la Traducció el donem a la Pilar Esterlich a títol pòstum, professora de la Facultat de Llengües i Traducció de la Pompeu Fabra, i que la seva darrera traducció, abans de la seva mort, va ser un llibre sobre els textos de Benjamin sobre Kafka, un text que Benjamin va escriure 10 anys després de la mort de Kafka i que ha publicat l'editorial Flaner. També hem volgut valorar la contribució d'una autora que és Fina Birulés sobre la persona de Hannah Arendt amb un llibre que es titula El món en joc, publicat per Arcàdia, i que ella aquí també aporta tota una contribució sobre el pensament de Hannah Arendt, que també és innovador. Al mateix temps, també volem assenyalar i premiar una línia editorial de llibres de filosofia clàssica i de pensament contemporani en català, que és Edicions Enoanda, on hi trobem Hegel, Marx, Habermas, Benjamin, els grecs o els presocràtics, és a dir, una col·lecció de llibres molt útil a nivell pedagògic. Per una altra banda, volem també assenyalar en el camp de la memòria alguna contribució especial d'aquests últims temps, ja que els premis de fet valoren les contribucions que s'han donat els últims 3 anys. Aquí tenim el llibre de Rafael Escudero Alday, que es titula Cuando Antígona encontró a Benjamin, i que és un llibre que, donat que és un expert jurista en temes de memòria, també treballa sobre la redempció de les víctimes del franquisme i s'endinsa una mica en aquesta contemporaneïtat legal i de les polítiques també de memòria.
Per altra banda, hem volgut donar un premi de trajectòria amb algú que fa molts anys que treballa a Benjamin, que ha treballat l'Holocaust, que ha treballat el judaïsme, que ha treballat la cultura europea, que es va doctorar a Münster, que és Manuel Reyes Mate. És un gran autor que ha treballat sobretot en el camp de Benjamin les tesis de la filosofia de la història, amb un llibre que es diu Medianoche en la història, i l'últim llibre seu es diu Tierra de Babel, sobre el tema dels nacionalismes. Ell sempre ha dit que ha mantingut moltes converses amb Benjamin al llarg dels anys i també hem volgut reconèixer aquesta trajectòria. I per últim, el Premi de Creació Artística, que enguany és un premi musical, però que pot ser d'una altra disciplina, pot ser d'arts visuals, pot ser cinematogràfica, pot ser, en aquest cas, és musical, i es dona a l'Antoni Ros Marvà per la composició musical i direcció d'orquestra de l'òpera Benjamin a Portbou. Aquests reconeixements no tenen una dotació econòmica. Pensem que Benjamin es va arruïnar, va morir molt pobre i a més aclaparat per tota la situació sense sortida amb què es va trobar a l'arribar a la frontera espanyola, que l'havien de retornar a França i per tant no podia fugir cap a Estats Units, interceptat tant per la policia espanyola com per la Gestapo, doncs va decidir suïcidar-se en aquest poble. Per tant, creiem que val la pena també que aquests reconeixements tinguin un camp per córrer en camps de la filosofia, de l'estètica, del pensament contemporani, de la memòria i de la creació artística i de la recerca, i per això també hem volgut que el premi fos una imatge creada per un artista, que és el Gonzalo Elvira, que ha creat una imatge superposada del retrat de Benjamin amb el seu àngel, que és l'àngel de la història i que és l'Angelus Novus.